escoltant ara les paraules de Magda Casamitjana. Bé, doncs, molt bona tarda i moltíssimes gràcies a Som Espluga per convidar-nos a parlar. La Gabriela Serra ha començat dient que ella ahir, aquest matí s'havia aixecat una mica neguitosa i que a l'hora del vermut, ja ho tenia clar. Bé, nosaltres ho tenim clar des de fa molts dies, perquè els que som aquí, els que no hem sortit a les travesses aquest matí, vol dir que hi hem estat des del primer dia i que hi serem fins al final. I per tant, nosaltres sabíem que, malgrat tot, uns quants hi seríem per sempre, i que si uns no podien fer pel que sigui, n'hi ha d'altres que s'hi oferien. Per tant, no he vist en cap moment perillar absolutament el nostre objectiu, que és fer aquest referèndum i anar a votar l'1 d'octubre. Per tant, no tenim por, facin el que facin, que entrin al teatre. Sembla que diuen que és un sector que no acostumen al teatre i que per tant va estar bé que hi anessin. Si més no, sabran per bon quina porta s'ha d'entrar i que hi ha un escenari en què es fan a vegades alguna cosa de cultura que sembla que no ens entenen gaire, estaria bé que hi anessin una miqueta més. Mireu, jo què faig aquí, no? Jo soc diputada de Junts pel Sí, però no soc ni d'Esquerra, ni del PDeCAT, ni independent. Jo soc socialista. I per tant, dir-vos a tots vosaltres que hi ha socialistes sobiranistes i que hi ha socialistes que també volem la independència. No com sempre, com aquí els meus companys d'Esquerra Republicana, però sí absolutament convençuts, que a vegades és el millor, no? Quan tu estàs convençut d'una cosa i vas fent la teva línia i de cop i volta veus que aquell camí no és el teu i que t'equivoques, el que és de savis és rectificar. I per tant, tinc un partit que es diu Més Moviment d'Esquerres. Vam començar amb l'Ernest Maragall i els exconsellers socialistes i vam néixer perquè volíem decidir. A casa nostra no ens deixaven decidir, van dir que no tocava i que per tant havíem de continuar mantenint-nos en una estructura absolutament rígida i no estem a gust amb una cosa que ens diuen has d'anar per aquí com els burros així. No? Doncs no, nosaltres volem mirar, acceptem tranquil·lament el que estigui fent el PSC, respectem exactament el que faci, però no hi estem d'acord. I per tant vam decidir continuar la nostra lluita i dir que Junts pel Sí hi ha socialistes. I jo i els meus companys, que hi ha uns quants aquí, som socialistes perquè jo crec que s'hi neix així. És una manera de fer, de ser, i sobretot de conviure i de viure en societat i de tenir unes prioritats que són sempre les mateixes i que ja vosaltres coneixeu quines són. I per tant el que volem és sumar, som petits, però volem sumar. I per tant som aquests que sumem. I per sumar, tot el que ha dit la Gabriela, excepte un 0,02%, ho subscric, d'acord? I per tant també vull la independència per tot el que ha dit ella. Però, com que hem de sumar, nosaltres ens anem empescant una altra per veure si hi ha gent que encara dubta que puguem d'alguna manera portar cap a nosaltres i convèncer-los que també els socialistes sobiranistes tenim unes idees molt clares del per què volem una independència. Vosaltres recordeu que el president Pasqual Maragall, el recordeu, i recordeu el govern d'Entesa i el govern de Progueres, repassant, perquè jo sóc una admiradora de Pasqual Maragall, ja des de sempre, des dels Jocs Olímpics, i bueno, hem anat seguint i per tant ara no només repasso la història d'Espanya per veure que verdaderament tot es repeteix i tot és el mateix, i per tant us aconsello que la repasseu i que veieu que no hem començat d'aquí, sinó que fa molts i molts i molts anys que hi som, sinó que vaig rellegir tot el que havia dit Pasqual Maragall el dia en el seu discurs d'investidura, d'acord? I ell explicava davant de tothom que ell el que volia era fer un estatut nou. Encara insistia que les paraules del seu avi eren les que s'havia de fer. Escolta, Espanya, la veu del teu fill. És a dir, deia que s'havia de fer un encaix nou, d'acord? Però tot i així encara li requia una mica de dir, hosti, no acabem de deixar Espanya, ajudem a millorar-los, perquè nosaltres som socialistes, el que volem és que estigui tothom molt bé, etc etc. Nosaltres som més rics, estem vivint en un territori molt millor, molt bé. I per tant, però en aquell discurs que us recomano que us el llegiu, perquè és magnífic, diu, i nosaltres aquí en el Parlament farem un estatut, i el redactarem entre tots, i es va girar i va veure el que va ser després president Mas, cosa que imagineu lo difícil que devia ser. És a dir, entre tots, tal com estava el pati, el farem. Aquest estatut que redactarem aquí i que aprovarem aquí anirà al govern del Congreso espanyol. I ja diu que el Congreso el retocarà, perquè si no deixen de ser els que manen. Els que manen ni els
I els amos sempre han de tocar alguna cosa, perquè si no, no se senten bé, no? I ell, per tant, ja havia picat alt perquè es retoqués. I després diu, tornarà a Catalunya i, per tant, amb un referèndum amb totes les garanties legals i donat el vistiplau pels espanyols, els catalans l'aprovaran. D'acord? Molt bé, és el que va passar. Però ell continua, no para aquí, i diu, com que coneix els espanyols i ens coneix a nosaltres, diu, sí, per algun moment o per alguna cosa, alguna administració o algú se li surt de la vena o del cap que es toca aquest estatut no serà l'estatut dels catalans, no serà l'estatut referendat pels catalans, no serà l'estatut votat pels catalans. Per tant, nosaltres, socialistes sobiranistes, hereus de Pasqual Maragall i d'aquell govern de progrés, diem, aquest no és el nostre estatut. Espanya ens deu un referèndum. Estem amb unes lleis de l'Estatut que no ens pertanyen, que no hem votat, que no hem dit res. A més, ara diré la meva edat, perquè si no la Gabriela quedarà malament. Jo en tinc 54. Nena. No vaig votar la Constitució perquè era petita. Per tant, escolteu-me, arriba un moment que continuem sent socialistes, que continuem tenint els valors socialistes, però de cop i volta hem vist la llum i, per tant, d'alguna manera, més que hem vist la llum, se'ns ha acabat absolutament la paciència i insistim en que no tenim res contra els espanyols, sí contra l'estat espanyol. No tenim res contra els pobles d'Espanya i contra la gent, contra la seva cultura, contra la seva manera de fer, no, però sí amb un estat que no canviarà mai. Ho vam nosaltres, socialistes, i fins i tot jo el vaig votar en el Zapatero, eh? M'ho vaig creure, me'l vaig creure. Me'l vaig creure perquè era dels meus. Ell estava dient les meves paraules, sentia el mateix que jo. I resulta que, no apoyaré ara, no? Bueno, doncs escolteu, n'hem fet moltes, hem estat durant molts i molts anys lluitant i creiem que ara és el moment de fer aquest pas. No només perquè aquest estatut no és el nostre i per tant no volem viure amb un estatut que en aquest moment, ara ho dic, però bueno, demà potser sortim, no reconec, ho sento molt, personalment, ja no dic pel meu partit ni res, no reconec un estatut que no ha estat validat pels catalans i per tant Espanya ens deu un referèndum i el volem fer. I només per acabar, per passar la paraula, dir-vos que em diuen no, però és que els socialistes, vosaltres no sou mai independents, perquè ser socialista i ser independent no va junt això. Bé, doncs hem parlat molt amb els companys per mirar exactament a veure com ho podíem explicar això, perquè continuem sent solidaris, perquè volem que tothom tingui les mateixes oportunitats, perquè no volem que la resta dels països quedin absolutament amb pocs mitjans per sobreviure i amb la mateixa dignitat que nosaltres. Però escolteu una cosa, en aquest moment som del més dependent que hi ha. No podem fer ni un sol pas sense el permís o bé d'Europa, que passa per Espanya i d'Espanya a nosaltres, és a dir, a sobre ens salten amb temes com agricultura, amb temes com pesca, que sóc la responsable de pesca a Junts pel Sí, més d'altres coses que dius, com? No només això, sinó que ser independents ens permetrà ser lliures, que voldrà dir que podrem parlar amb la resta d'Espanya, que podrem parlar amb França directament, que podrem parlar amb Itàlia directament, que podrem parlar amb tota la Mediterrània directament, que podrem ser la capital del Mediterrani d'una vegada, sense haver d'estar tota l'estona preguntant què és el que volem ser, que podem parlar també si volem fer una euroregió, per què no? Per què no? Per què no podem parlar per començar a construir un país diferent? Per què? Tots els països són tancats i barrats, ara som dependents, ara hem de demanar, ara no som lliures, i per tant amb la independència serem molt més útils a tot el món, a tota Europa per descomptat, a Espanya també, i la meva obsessió que és la Mediterrània. Doncs per això hem fet el pas. Al costat no, nosaltres el pas no el fem al costat, nosaltres el pas el fem endavant amb aquesta gent i per tant jo us garanteixo que nosaltres arribarem fins al final i que hi haurà urnes i que passi el que passi, de veritat que amb nosaltres no podran. Tot i així, insisteixo en el que ha dit la Gabriela, si ens inhabiliten, si ens treuen tot el patrimoni, si tanquen el Parlament, si ens posen ara la Model, que l'han buidat perquè hi anem nosaltres... Batràs, nosaltres ens toca batràs. No, perquè hem decidit nosaltres que la llei posa que ha de ser mixta, a mi no m'enredeu, Sí, mixta, sense Lluís Llach cantant i sense uns quants allans ho passarem malament. Passi el que passi, votarem.
Però passi el que passi, el que us demanem tots, de Junts pel Sí, de la CUP, de tota la gent progressista i sobiranista, és que passi el que passi, us necessitem a l'1 d'octubre, encara que les portes estiguin tancades, centenars i milers de persones a davant dels col·legis electorals dient votarem, nosaltres hi serem, però sobretot si sou vosaltres, ningú s'atrevirà a apartar-nos. Per tant, som-hi, aquí estem, comptem amb vosaltres i a l'1 d'octubre votarem. Moltes gràcies, Magda.